sisplau, que ens ajudin des de les institucions, perquè això sols no podem fer-lo. Estan desesperats, no saben què fer amb els seus fills i en alguns casos fins i tot els han hagut de denunciar. Alguns pares no donen la cara per por de represàlies. La majoria dels seus fills estan diagnosticats amb patologia dual, tenen una malaltia mental acompanyada d'una addicció a les drogues. No els poden tancar a cap centre ni obligar-los a rebre un tractament sense el seu consentiment. La llibertat personal sempre està per davant del tractament terapèutic. És a dir, vostè o jo, per rebre un tractament mèdic hem de donar un consentiment. I si nosaltres no el donem, el metge no ens pot obligar. S'entén que els pares d'un noi així ho visquin realment com un drama, perquè és que ho és. Però el que no poden tampoc és esperar una resposta de les institucions que és impossible, que jurídicament és impossible. No es poden aïllar de forma indefinida ni es poden tancar en un lloc de forma indefinida, tot i que a vegades justament són les situacions en les quals les persones aquestes estan més controlades, no? Però això ha de tenir un temps limitat, això ha de tenir un pla terapèutic i no per evitar que faci coses doncs tenir la persona ingressada de per vida, no? La justícia només actua quan han comès un delicte. Els pares demanen ajuda i que es faci alguna cosa abans d'arribar a aquesta situació.